Aquests dos caiaquistes es dirigeixen cap al riu d'Àrreu, situat al nord de la comarca del Pallars Sobirà. És un dels rius navegables més difícils del Pirineu. Aquesta primavera uns amics van venir aquí i van netejar una mica el riu, ja que hi havia troncs, algunes pedres que bloquejaven l'entrada d'alguns ràpids. Llavors van netejar el riu de tal manera que al cap d'unes setmanes el vam poder venir a fer. I, segons sembla, per primera vegada. O sigui, va ser el primer descens d'aquest tram de riu. Equipat de cap a peus i situat damunt d'una roca, el primer a baixar és en Gerd, a qui hem posat una càmera al casc. Així podrem veure en primer pla les imatges que veu un caiaquista extrem. És molt continu, té bastant desnivell i és molt estret, el que fa que la navegació i les maniobres siguin molt elevades i amb un alt nivell. Darrere seu baixa el seu company, en Jordi, amb el caiac groc. En molt pocs minuts recorren els 600 metres d'un riu ple d'obstacles, salts i cascades per sobre de bombolles d'aire. L'Àrreu és tan estret que no hi ha gaire marge per maniobrar i tot s'ha de fer amb gran rapidesa. Degut a que aquesta poca aigua hi ha bastanta pedra, llavors navegar sobre pedra és molt més difícil que navegar sobre aigua, ja que la pedra, o sigui, tu no pots controlar sobre les pedres gairebé. Llavors és bastant anar remant per sobre pedres, una mica caòtic a vegades, però bueno, també és el que hi ha, no? La part més peliaguda, diguéssim que és el xorro aquell, el segon salt, principalment. És molt impressionant, no? Perquè l'aigua de cop i volta s'encarrila i fa un salt a lo lanzadera, que et fa un despegue també cap endavant. Entre salt i salt, els ràpids aquests són molt entretinguts. El ràpid final, fins al desembarc, també està força bé. Són unes rampes, amb baixada. Tot el riu aquest, en general, és molt divertit. Tot el que han fet fins ara es va obrir la primavera del 2008 i ho veiem en primícia televisiva. Ja som, doncs, a la part baixa del riu, que s'inicia amb una cascada d'uns 7 metres d'altura que t'escup cap a la paret de l'esquerra. Doncs busquem cascades, rampes, aigua, desnivell. El que fa que un riu sigui bo és que tingui desnivell, volum d'aigua i obstacles que produeixin ràpids. Veient-los baixar sembla que navegar amb caiac per rius d'aigües turbulentes és relativament fàcil, però res més lluny de la realitat. La dificultat d'un riu es mesura en graus. El grau 1 és el més fàcil i el grau 5 o el 5 superior el més difícil. El riu Àrreu és de grau 4 superior, per tant dels més difícils del Pirineu, i la seva perillositat radica en la poca maniobrabilitat, el fet d'anar molt encaixonat i les diverses cascades, algunes força exposades. La velocitat, no? És un esport que agafes velocitat i a mi almenys personalment m'agrada com aquesta velocitat que em dona adrenalina o digue-li com vulguis. Tot això ho té l'Àrreu, un riu pirinenc de marcat estil alpí, força pedregós i amb un nivell de dificultat constant i elevat, només apte per a caiaquistes extrems.